Què passa, xavales? Bueno, és dilluns, són les 6 de la tarda, aprox. He vingut a fer un banyito i així comença el vlog d'aquesta setmana. Espero que us agradi. D'aquí una estoneta vaig entrenar cap a Palafrugell. Ara em posaré a llegir una estona aquí, del chill. M'acompanyeu. Fins ara. Jo ja he marxat de la platja, com podeu veure, s'ha fet fosc. Fot bastanta rasca, o sigui, fa una hora estava jo de conya a la platja fent un banyito i ara fot fred, però bueno, ja he agafat la furgo i me'n vaig cap a Palafrugell a entrenar amb alegria. Aquesta setmana he de fer diverses coses. En primer lloc, el que he de fer és anar a l'apart-hotel on dormirem, al campus de Setmana Santa, a fer el pagament de la reserva. Un cop ho faci ja me'n vaig cap al pavelló a entrenar jo. Demà al matí aniré a fer patinatge en línia a l'skatepark de Lloret, que acabo de veure un col·lega que fa un any, una cosa així, es va començar a interessar pel món del patinatge en línia i tal. I ja vau veure que en un blog vaig anar a provar un dia, no hi he tornat des de llavors, però bueno, això, me l'he trobat tal, m'ha dit, tu, demà al matí anem a fer un entreno. I dic, va, pues de locos, i me presentaré ja. Aviam què tal. Aquesta setmana no hi ha partit, llavors he de mirar què faig al cap de setmana. Estic indeciso, no sé què fer. Igual pillo la furgo i m'apiro un parell de dies, o igual, si fa bon temps, pillo el caiac i m'apiro un parell de dies. Igual me'n vaig a esquiar, no tinc ni idea, la veritat. Suposo que ho veureu vosaltres com evoluciona el meu cap de setmana durant aquest blog. I què més? Pues tinc els entrenos de sempre. El divendres hi ha una cosa i és que anirem a veure la casa on dormirem al campus d'estiu. Ja us l'ensenyaré perquè és una barbaritat, o sigui, està guapíssima. Recordo un altre cop, soc molt pesat, però encara us podeu apuntar aquí baix o no sé, o per allà. És una experiència, t'ho juro, que serà increïble. En plan, si no vas a cap campus o tal, et recomano molt honestament que vinguis al campus Oxamba, perquè ho fliparàs. O sigui, entre els monitors que som, el lloc on és i tot el que farem, que serà increïble. O sigui, t'ho juro, serà el millor campus que es faci aquest estiu. Ho tinc, vamos, us ho puc confirmar al 100%. No sé quina aventurita m'espera aquest cap de setmana. Jo el que més m'agradaria és anar en caiac. Passa que igual, si el temps no afavoreix, fotrà una mica de rasca. Me'n vaig a aviam si reservo l'hotel de Setmana Santa, vaig a fer el pago. Bueno, ja som aquí a Palafrugell, concretament a la porta de l'apart-hotel Arrels d'Empordà, molt pijete per ser Oxamba. I res, vaig a fer el pago i me'n vaig cap al pavelló a entrenar. Bé, gent, doncs ja hem acabat l'entrenament d'avui. Ha sigut un entreno molt chill perquè no tenim partit i tal. Hem fet físic, sí que hem carregat una mica les canetes. I he estat una mica lent a l'entreno perquè a l'haver fet molta cama estava molt poc dinàmic. Ja vaig cap a casa a descansar una miqueta i demà al matí em fa il·lo perquè me'n vaig a fer patinatge sobre línia amb un col·lega que m'he trobat que està mirant de fer un club de, no sé com es diu, de patinatge sobre línia, però d'aquest en plan freestyle, saps? De l'skatepark i tal. I això, anem a fer el matí allà i aviam què tal. Està guapo, a veure, posaré la llum per despedir-me. Que demà al matí vaig a patinar, així que ja us ho ensenyaré. Soc una mica coix, però bueno, si m'ensenyen alguna coseta, guai, si no, doncs cap problema. Avui he estat una estona força content perquè, no ho sé, sento com que encara que les coses no surtin perfectes, m'acaben sortint bé. I ja no sé si és perquè... Bueno, sí, m'imagino que sí, no? Que és perquè jo dec fer les coses bé i tal, però no sé, sento com que tinc a vegades una flor al cul i que sóc molt afortunat, la veritat. Però bueno, no sé, vosaltres direu. I res, això, m'apiro a dormir, ens veiem demà al matí, fer una mica de patinatge. Va, que vagi bé, família. Bona nit. Bon dia, mi gente. Bueno, me'n vaig a l'skatepark a patinar una estoneta. Va, ara ens veiem. C'est la pushka, mon pote. Hòstia. Tienes un problema, no soc Houston. Dormo al carrer, jo no vaig al Hilton. Fumant més porros que un de Kingston. Camino vacilón a la meva Harrington. Guanyo l'última curva, Hamilton. Camino vacilón, Nike Limited Edition. Corrent de la poli amb unes Newton. I és que me la suda si veus el meu show. Torno dimarts a casa, vaig sortir el dijous. Esteu de caiguda lliure con huracan Condor. M'aguanto la porta perquè sou comodor. No recordo l'últim dia sense veure res. El meu cap de setmana dura tot el mes. Soc un destroyer, no hi ha res a fer. Amb els diablos ja els prems un dia més. Jo sempre la cago quan tot va bé. No tinc remei, no hi ha res a fer. Em demano un cubata i no puc veure més. Una altra puta nit que no recordo res. Jo sempre la cago quan tot va bé. No tinc remei, no hi ha res a fer. Em demano un cubata i no puc veure més. Una altra puta nit que no recordo res. Bueno, va. Ya estoy. Ya estoy.
Bueno, xavales, fa molta calor, fot un sol que flipes, però m'ho he passat teta. He vingut amb un amic que em vaig trobar ahir, em va dir, tu demà ja matinar, vine-te. I aquí hem fet el matí, m'he tirat amb la tonteria 3 hores o 4 quasi, o sigui, tal, però he pres un muntó, m'ha donat un parell de consells i tal, i la veritat que estic supercòmode, i he estat saltant i fent una mica el gamberro, m'ho he passat molt bé, i me sembla que vindré més sovint, la veritat. Avui m'ha condit molt el dia, i res, ja veieu, he fotut una suada que flipes, m'he fotut a sota la font tot el cap i tot, però bueno, i només arribar, això mola molt, només arribar m'he trobat amb Marc, que és un profe d'educació física del Pompeu Fabra, que és el col·le que hi ha aquí al costat, i era el meu profe d'educació física. I quan arribo aquí a l'skatepark tal, ja està amb Marc, amb 30 xavales, amb 10 skates i han fet una classe d'educació física, però a l'skatepark fent skate i mola molt. I em porto molt bé amb aquest profe, ens hem anat trobant perquè ell fa surf i ve bastant a l'skatepark i tal, i hem coincidit diverses vegades i m'ha fet molta il·lusió veure'l. I res, ja està, jo ara ja m'he tret els papins, ara es foto la bossa, recullo i me'n vaig cap a casa a dinar, vale? Va, ara ens veiem, xavales. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres peus. Jo estic a la ciutat esportiva, tinc aquí el meu cafetó de confiança i res, ara em vaig a canviar per entrenar els nanos i després, com sempre, m'apiro directe cap a Palafrugell a entrenar. A veure com va, a veure si us ensenyo una part de l'entreno d'avui. Dale, Francesc, dedica un golo, va. Francesc, que es noti el buscut. Amai, el buscut. Amai. Va, golo. Doncs ja hem fet l'entreno de Blanes, estic aquí amb la hoodie corporatiu del Blanes Atlètic, de l'Oxamba Blanes Atlètic, de fet, que l'any que ve serem sponsors amb Oxamba. I res, estic aquí, aviam si em compro un cafetó i me'n vaig a entrenar, amb alegria. Doncs ja som al cotxe, anem cap a casa, ha anat força bé l'entreno, una mica més curt de lo normal perquè al final la gent no corria i no sé què, però tot chill. I res, un dia més a l'oficina. Ara demà no tenim entreno, que tinc entreno allà a Tordera, però dijous tenim amistós contra el Lloret. Primer partit... Tio, se m'està movent aquí el mòbil, perdoneu, primer partit que jugo a Lloret, si no m'equivoco, des que vaig marxar, o sigui, bastant vegano. Tinc ganes de jugar contra la meva gent, a veure què tal el partit, i intentaré que després ens anem a sopar o alguna coseta per estar una estoneta junts, que la veritat, des que no jugo amb ells, tio, no ens veiem. És molt heavy això del hockey, que jo me'ls estimo moltíssim, però, tio, la gent que conec arrel del hockey, quan he deixat de jugar amb ells, és com que m'ha costat moltíssim veure'ls, o sigui, passes de veure la gent 4 dies a la setmana a no veure'ls mai, és molt loco. Anem cap a caseta, a dormir una estoneta i poca cosa més. Demà al matí tornaré segurament a l'skatepark, he quedat amb un col·lega a les 10, que també fa força que no veig, i anirem allà a fer una mica el dropo, el gamberro. Així que res, ara vaig cap a casa, us ensenyo què sopo, si penso, i m'apiro a dormir. Bona nit. Bona nit no, que collons, me'n vaig a menjar. Fins ara. Efectivament m'he oblidat d'ensenyar-vos el sopar. Bona nit. Bon dia, xavales. Me'n vaig cap a l'skatepark. Let's go. Ahora tengo esta nada más. Opa! Xavales, estem aquí a l'skatepark amb el temps. Doncs Mati fet a l'skatepark un altre dia més. Està molt guapo, m'ho he passat bé. M'han fet unes fotillos, a veure si us les puc deixar per aquí, si me les passa el meu col·lega. I si no, pues pagaré l'espavila, tio. Anem cap a casa a dinar, amb alegria, i aquesta tarda anem a Tordera. He de portar el meu germà al mecànic,
O sigui que, bueno, després us ensenyo. Vaig a veure si dino i m'estiro una estona. Fins ara. Doncs jo he agafat la setmaneta i ens anem a Pineda, que hi ha el mecànic de confiança, i anem cap allà. El meu germà ja ha sortit amb el cotxe i va fotre-li una revisió, que el freno no li acaba d'anar bé i no sé què. Així que res, l'acompanyo i jo ja me'n vaig amb ell cap a Tordera. Avui jo entreno a Tordera a les 8:15, però bueno, deixo el meu germà a les 5:30, o sigui que em quedaré per allà. Suposo que em posaré a editar aquest vídeo o jo què sé, me busco alguna cosa a fer, a fotre cafès allà al Canales. Sempre tinc ganes d'anar a fer entrenaments, és increïble. Quina sort que tinc de tenir la feina que tinc. Però bueno, això, me'n vaig entrenar els xavales després. Anem a entrenar un rato als xavales. A ver. Bueno, senyors, ja hem fet un parell d'entrenos aquí a Tordera, han anat molt bé, i ara me'n vaig amb en Pol Serra i en Nacho cap a la Bóveda a fer una reunió Xamba, a prendre alguna coseta i tal. I això, estem de dimecres chill perquè demà no tenim gaire cosa a fer, així que això, anem a prendre alguna coseta i cap a casa a dormir. Aquí em despedeixo, bona nit i tapa't, fins demà. Ja, mi gente, bueno, m'he aixecat relativament d'hora per haver anat a dormir tan tard. No tinc gens de mal de cap ni res, o sigui, estic a tope, em vaig portar bé ahir. I res, estan recollint caques de les gosses, tirant l'escombraria i no sé què, i me'n vaig a l'skatepark un rato. Mira, em ve molt de gust, la veritat. Així que, jo què sé, vaig a patinar un rato i avui crec que vaig sol, així que, bueno, us ensenyaré una mica a veure què faig, si vaig improving i aquestes coses. Però bueno, també et dic, igual està mullat perquè va ploure tal. Si està una mica humit, me sembla que no aniré perquè bueno, encara em fotré mal. I això, per cert, ara que veig la Soera, avui jugo contra el Lloret. Anirem a aquesta Soera, a veure què passa, si et diuen alguna cosa. Però bueno, està molt dura, la veritat, així vintage, tal. I això, m'apiro cap allà, que vagi bé. Adéu! Ai! Va, a ver si a mí me sale. ¡Vamos! Bueno, xavales, hem estat patinant una estona, però mireu, això rebentat. Això separat, també, rebentadíssim. Els meus patins estan cansats. Em sembla que em compraré uns. Aquests els he destrossat en 3 dies, però sí que és veritat que no estan preparats per això i tampoc estaven gaire en bon estat. Però bueno, faré un últim truquito amb aquests i s'aniran a l'escombraria, me sembla a mi, no? Últim truquito amb aquests patins, surti com surti, el pujo igualment, a veure com va. Som-hi, va. Drop. Yep. Dale, patino. Truquito. Bueno, no m'he caigut. Va, faré un altre. L'última i me'n vaig a dinar. Let's go. Dale. Bé, molt clean aquest. Bueno, va, em vaig a dinar. Adéu, xavales. Després d'arribar a casa, dinar, he estat un rato amb la família, xerrant, ha estat molt divertit avui. I fotre la migdiada, me'n vaig entrenar els xavales a Caldes de Malavella i després entrenar jo. O sigui que, si us adoneu, ja us heu adonat, suposo. Però la vida em tracta molt bé, vaya vida, trabaja tu, que a mi me da la risa. Però bueno, això, perdó, però això, que tinc molt chill, la veritat que, buah, està de locos. Dia rodó, La migdiada m'ha entrat avui, que flipes. I això, vaig entrenar els xavales a veure què fotem, ja tinc l'entreno preparat
En veritat no, la veritat no. Vull dir, és una mentida com una catedra. No tinc l'entreveu preparat. Sé més o menys el que faré, però no m'he preparat res. I això, doncs anem entrant els xavales i després cap a Lloret, que tenim jogo amistós. A veure què tal. Però bueno, està guapo sempre. I res, això. Vaig a entrenar. Adéu! Què passa, mi gente? Bueno, ahir no vaig agafar ja el mòbil, no vaig gravar res, però bueno, vam fer l'entrega a Caldes de Malavella i després vam anar quasi directes al pavelló de Lloret per fer l'amistós. Abans d'anar al pavelló vaig parar per l'skatepark, que com que se m'han rebentat els patins, tinc un col·lega que en tenia uns de sobre i me'ls ha deixat i ara tinc els seus patins, ara suposo que els aniré a provar una estona. I res, després vam anar a l'amistós contra el Lloret. La veritat que tenia moltes ganes de tornar a Lloret, em va venir molta nostàlgia i tal, i el Lloret té un equipàs, vam perdre 4-2 l'amistós, però bueno, no va estar malament, la veritat, ja et dic, el Lloret té molt bon equip, i nosaltres, bueno, ens va faltar un jugador important, en Mauro, i ens va faltar en Gerard Pujol a la primera part, però bueno, això, que va anar força bé el partit, i res, després vaig anar a casa i vaig quedar amb uns amics per anar a prendre alguna cosa i aquí estem. Ara m'he aixecat relativament d'hora i m'he posat a fer una truita i ara que l'he acabat, doncs ja no sé què fer. Em fot un cafè i amb alegria, és divendres, avui anem a Tordera, anirem a veure la casa on anirem al campus d'estiu, cosa que això és una bacaneria, tinc moltes ganes d'anar-hi. I després d'entrar als xavals a Tordera i poca cosa més. Després a veure aquest cap de setmana què faig, que és divendres i amb alegria. Va, fins ara. Bueno, fa un dia increïble avui i això, he estat al matí a l'skatepark, he dinat, ara he tornat a l'skatepark 20 minutets i me'n vaig cap a Tordera, que anem a veure la casa on farem el campus, ara us l'ensenyo. Com veieu, foc calor, estic aquí a la sambaneta, sense samarreta, de conya, la veritat. I això, la veritat que estic flipadíssim amb lo d'anar a patinar, tio, està divertit. Me sembla que hi seguiré anant. M'ha deixat els patins d'un col·lega i està mirant ell que en sap, aviam si troba alguns guapos per mi, que estiguin bé, i me'ls compraré pues, a la que me passi un anunci que sigui d'uns patins ben parits, me'ls pillo i a fer show. I això, anem a Tordera a entrenar els xavales. Avui començo més d'hora, faig 3 entrenos, i res, quan acabi no sé què faré, segurament vagi a prendre alguna amb un amic, que fa temps que no veig, i ja està, tu, dia fet. Bueno, soc un youtuber lamentable i no he gravat res en tota la tarda, ni la casa, ni els entrenadors de Tordera, ni res. La casa és una locura, molt gran, el terreno increïble, té camp de futbol, té per jugar a bàsquet, té futbolín, té billar, té ping-pong, o sigui, una barbaritat. I bueno, la veritat que està molt bé, en un lloc bastant tranquil, que no molestem gaire, no estem al centre del poble i no molestem, vaja. Podem fer xivarri i es poden fer gincames a dintre la casa, o sigui, és una passada. I després, bueno, hem anat a fer els entrenaments a Tordera i la veritat que molt bé, un dia més a Tordera, ha sigut entretingut, m'ho he passat bé amb els xavales. I ara pues, estem aquí arribant a la ciutat esportiva de Blanes, que juga al segona, que l'entrenador és en Pol, i anem a veure una mica de jockey. El Blanes està una mica fotut amb el segona, però bueno, aviam si guanyen avui i foten una ratxeta decent els propers dies, pues, igual es mantenen, que seria l'objectiu, perquè si no és putadón. Però bueno, això, vaig a veure què foten aquesta gent al partit. Va, ara us ensenyo. Bon dia, doncs avui ens despertem en diumenge, vaig a prendre'm un cafetó i me'n vaig a l'skatepark a patir una estona i després aniré a veure partits. Anem cap allà. Bueno, ja estem aquí a l'skatepark i res, ahir vaig estar tot el dia amb el papa, vaig baixar un rato aquí a patinar i bueno, vaig dinar amb ell, vaig sopar amb ell, a la tarda vam anar a fer una volta pel poble i tal i no vaig gravar res. Però bueno, això, aquí estem a l'skatepark, que vull provar un parell de coses noves i a veure si surten.
Oh! Bueno, xavales, ara mateix he arribat a casa, he canviat la campaneta per la moto i me'n vaig a Tordera a veure un parell de jogos i aquí es quedarà el vídeo, així que jo em vaig despedint. Espero que us hagi molat, avui molt més curt que la setmana passada, però bueno, això, que vagi bé, us ensenyo un parell de directes o el que pilli dels partidets i res, fins la setmana vinent. Adéu, senyors. Pacho gol. Vaya mierda. Gol. Què ha passat? Axel, explica-ho. Axel, explica el que ha passat. Bueno, s'ha dificultat el partit, així que el vlog s'ha acabat aquí. Adéu, xavales, bona nit.